crec que hem posat en marxa tot el que eren els nostres objectius principals i els nostres compromisos, començant per fer un pla de xoc i aprovar una sèrie de mesures, com immediatament augmentar les beques menjador, l'atenció a famílies amb nens vulnerables, augmentar els ajuts al lloguer, augmentar els plans d'ocupació, però també hem treballat en mesures per reactivar l'economia de la ciutat i per sortir de la crisi millor de com hi vam entrar i, per tant, apostant per governar el turisme, per millorar-lo i per fer-lo sostenible a la ciutat i perquè redistribueixi millor els beneficis i l'impacte al conjunt de la ciutat, així com també reactivar grans obres importantíssimes per la ciutat. Immediatament ens vam reunir amb el president Mas i el tramvia ja està en marxa, ja s'han encarregat els estudis per la seva licitació. També ens vam reunir amb la ministra Pastor i hem aconseguit que reactivin grans obres claus per la ciutat, com és Sagrera, com són els accessos ferroviaris al port, com és l'entorn de la plaça de Sants.